Bon dia, sóc Olímpia Mailat i avui vos dono la benvinguda a la primera sessió del taller de llengua i cultura romaneses. Com diríem en romanès, vine, ets venit. Abans de començar, el primer que ens hauríem de preguntar és, encara que sembli molt evident, què és el romanès? El romanès és una llengua parlada oficialment a Romania, Moldàvia i la regió sèrbia de Voivodina. A més, és una llengua romànica. Això vol dir que una gran part del vocabulari romanès té les mateixes arrels i orígens etimològics que moltes paraules del català i d'altres llengües derivades del llatí. Abans d'endinsar-nos en qüestions com ara les salutacions o les expressions més útils, haurem de començar amb una cosa més bàsica però molt essencial, l'alfabet. El que hem de saber sobre l'alfabet romanès és que està composat per 26 caràcters llatins i 5 caràcters suplementaris. Com es formen aquests caràcters? Prou simple. Com veurem a continuació, hem d'aplicar uns signes diacrítics per damunt i sota les lletres A, I, S i T. Com es pronunciaria aleshores l'alfabet romanès? El llegiríem de la següent manera. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, X, T, C, U, V, W, X, Y, Z. Ara vosaltres. Anem a centrar-nos en la pronunciació d'algunes de les lletres especials, com ara la E, a mig camí entre una A i una O. Per exemple, noteu la diferència entre luna i luna? Després tenim la E, una vocal tancada a mig camí entre una I i una U. S'escriu al mig de les paraules, com per exemple en cuine, però si volem escriure-la al principi de la paraula, l'haurem d'escriure com si fos una I. També tenim la X, que es pronuncia com si fos una S de l'anglès o la X de això i de baix. Per últim, tenim la T, que és com la TS de lens o nets. Això és tot per avui, però si voleu saber més sobre l'alfabet romanès, ens veiem la setmana que ve. Fins aleshores, l'arrivederci.